Roblox. ¡Hey! ¿Quién es Ramo? ¡DJ Poquito! Avui, al planeta, balla amb DJ Poquito, us vull parlar de la relació entre la música de ball i les drogues. Drogues no. No. Amics, no és veritat que la majoria de gent que va a les discoteques i balla 12 hores seguides es drogui. No, potser se'n droga un 1%. Un 2%? Un 10%? Un 35%? Electricitat! A sac amb el llamp! A sac amb Poquito! DJ Poquito! Jo conec un munt de penya que disfruta amb la música de ball sense la necessitat de prendre res. Per exemple... A veure... Per exemple... 15 hores més tard. Per exemple, la meva àvia. La meva àvia disfruta amb la música de ball. Mira com balla, balla, iaia. Funky. I tot el que pren està receptat pel metge. I els DJs mai em prenen. Si jo m'he drogat alguna vegada, que s'obri la terra i surti un cangur de color rosa. Ei, què passa? Tranquils, aquest cangur no és rosa. Bé, si és un cangur rosa, se'm trenqui les cames amb una barra de ferro. No té barra de ferro, eh? No en té. Oh, merda.